Obrim el bloc d'hoquei patins i el rival del Patí Vilanova és el Malgrat, un Patí que sobretot ha d'estar pendent d'ell mateix i en tenim l'exemple més recent, el de la setmana passada en aquella jornada intempestiva el diumenge al vespre a pista del Sant Cugat. Què el Malgrat, Jordi Martí Tort? Doncs no hi arriba el Patí, Xavi. Vale. Tots els partits són perillosos. Un Malgrat que, com el Vilanova, la temporada passada va estar fins al final lluitant per la permanència a la categoria. De fet, són imatges del final de setmana passada amb el darrer partit del Patí Vilanova i amb el comiat de Vergés a les casernes. I un Malgrat que no va començar gaire bé, es va enfrontar contra els cocos de la categoria, però sí que és veritat que en les últimes jornades no està perdent. Va perdre amb el Sant Celoni 2-7, però després guanya a Mollerussa, empata contra el Capellades i guanya contra el Cerdanyola la setmana passada per 7-3. Per tant, ve un equip en forma, un equip amb un bon entrenador, a la banqueta i, per tant, un bon equip. José Martos és l'entrenador d'aquest Malgrat i un equip que s'ha reforçat, ha incorporat Conrad Xicota, que venia de jugar al Mataró i manté bons jugadors com Martí Francisco, com en Sergi Pa. És veritat que no compta amb una figura com Manel García, que l'any passat li donava molta pes a l'equip, però sí que la resta estan donant bon rendiment i jo penso que serà un equip perillós, que a més té jugadors joves que ho fan bé, que estan sent protagonistes, que estan agafant molts minuts i que òbviament posarà les coses molt difícils. El Vilanova, òbviament, a millorar, a mirar de ser l'equip que vam veure contra el GEC i no el que vam veure contra el Sant Cugat. Ja vam dir que contra el Sant Cugat va semblar més un accident que una altra cosa perquè el Vilanova mai havia encaixat tants gols. Veurem si a casa a les 6 de la tarda, demà i en directe per Canal Blau FM i pel canal de YouTube, doncs el Patí Vilanova pot tornar al camí de les victòries i sobretot una cosa que li està anant bé per no patir, perquè el Vilanova està on està perquè a casa està traient bons resultats, perquè fora de casa només ha guanyat un partit de tots els que ha jugat. I, òbviament, per tant, l'equip d'Alexis Castro necessita fer-se fort a les casernes, fer-se fort a casa, per mirar de mantenir aquesta zona tranquil·la, perquè encara està lluny del descens, però sí que és veritat que si vas perdent partits, i aquest n'és un, podies anar-te apropant i tot això són nervis que no volem. Molt bé, doncs el partit, com dèiem, per Canal Blau FM i pel nostre canal de YouTube.